Una sola web. Sidescuento.com patrocina Lorache. Anem amb les previsions meteorològiques. Jordi Pallà, bona nit de nou. Hola, Sílvia, què tal? Bona nit. Però demà s'ha acabat la possibilitat de precipitacions, Jordi. La veritat és que avui també teníem possibilitat de precipitacions, sí, i no ha plogut. Per això. Demà sembla que tindrem un horatge més fresquet, amb temperatures més baixes. Ui, després tindrem ocasió de repassar-ho. Hem tingut temperatures molt altes, recordem, per estar a un dia 24 de novembre, i esperàvem començar la setmana amb precipitacions, però s'hem quedat esperant la pluja, amb el paraigua en la mà, com aquell que diu, perquè el dia ha sigut més bé assolellat, sobretot si el comparem amb el cap de setmana. Jo tinc un amic que em comentava fa molts anys, en dia que els homes del temps no fallen mai les previsions, són els mapes el que fallen, i de fet, si el cap de setmana han consultat alguna previsió, hauran pogut comprovar com qualsevol cadena de televisió, qualsevol mitjà de comunicació anunciava la pluja. Doncs no, hem començat la setmana amb sol, amb alguns núvols, amb pols en suspensió i amb temperatures elevades. I com volem començar, donant-nos les gràcies, perquè este cap de setmana han continuat enviant-nos imatges, fotografies. Comencem amb imatges de divendres, de la zona de Gaianes, on el cel estava molt ennuvolat. Al llarg de divendres, de dissabte, de diumenge, apenas han caigut quatre gotes mal comptades arreu de la Comunitat Valenciana, i avui hem començat el dia amb més sol i menys núvols. Altres imatges són de dissabte, de la zona de la Ribera, imatges de Llaurí. Dissabte podem apreciar com la muntanya va ennuvolant-se, va carregant-se de núvols, fruit de l'entrada de vents d'origen marítim, però de precipitacions ben poques. I avui hem començat el dia amb alternança de núvols i clars en algunes zones, sobretot en la meitat sud de la Comunitat Valenciana s'ha notat el pols en suspensió, però avui comencem el recorregut pel nord, per Castelló. La temperatura mínima elevada, de 15 graus, la màxima ha arribat fins a 22 graus. Presència de núvols mitjans que no han deixat, evidentment, cap pluja. De Castelló ens desplacem cap al sud. Imatges de la ciutat de València, una temperatura mínima de 14 graus, la màxima ha pujat fins a 22 graus. En les imatges s'aprecia el ressol que ha fet durant tot el dia. Ara desplacem cap a la zona de la Marina, a la Nucía, imatge de 360 graus que s'envia a Goyo Soler, on també s'aprecia la presència de núvols, el cel tèrbol, fruit d'eixa presència de pols en suspensió. I acabem el nostre recorregut per la Comunitat Valenciana en Alcoi, on les temperatures elevades també per a aquesta època de l'any, 12 graus de mínima, 18 graus de temperatura màxima, al fons el barranc del 5. I pel que fa a les temperatures mínimes, han sigut notícia unes temperatures que es veuran a continuació, les més fresquetes, entre 5 i 7 o 8 graus a les comarques de l'interior, 5 graus ha sigut la mínima a la de Muz, també de Villanueva de Llobregat, 7 graus a Vilafranca, a la comarca d'Esports, 9 a Xelva, 7 graus han tingut a Requena i cap al sud destaquen els 8 del Pinós. La resta de temperatures per damunt dels 10 graus, a les comarques més centrals entre els 10 i els 13 graus. I a la costa, temperatures que, per exemple, a Gandia no han baixat dels 18 graus en tota la nit, tampoc a la zona de Benicarló. Cap al sud, 17 graus a Dénia, 16 a Benidorm, 16 a Alacant i 16 també a la zona de Torrevieja, 14 a València i 15 a Alacant. A les imatges del satèl·lit Meteosat tractarem d'explicar el per què no ha plogut al llarg del dia d'avui. I és que la borrasca, que estava situada a la zona del Golf de Cádiz, s'ha situat més al sud del que estava previst i, per tant, ha afectat zones com el Marroc, en aquests moments afecta la zona d'Algèria, va camí de Tunísia, així tenim el centre de les baixes pressions, ha quedat molt lluny de la Comunitat Valenciana i, això sí, ens ha enviat pols en suspensió i una massa d'aire prou càlida. En l'ampliació, en el canal visible, apreciarem millor eixos núvols mitjans i alts que des de primera hora del dia afectaven bona part de la Comunitat Valenciana, responsables que les temperatures mínimes no hagin pogut baixar més. I ahí tenim eixos núvols que viatgen de sud cap al nord, portant aquesta massa d'aire càlida, aquest pols de supressió que ha deixat l'ambient tèrbol, fins i tot bascós en algunes zones de la meitat sud de la Comunitat Valenciana. De fet, tornem a recordar que estem a 24 de novembre, vegin aquestes temperatures completament primaverals a tota la comunitat. Les més baixetes, entre els 15 graus de Vilafranca, els 19 de Viver, els 18 d'Ademuz, els 19 d'Utiel, els 18 de Jalanste, o els 19 d'Ontinyent, d'Ibi i els 18 de màxima d'Alcoi. La resta de temperatures per damunt dels 20 graus, destacant aixòs 20 de Villena, els 23 d'Orihuela, els 24 de la ciutat d'Alacant, 21 a Cal, 20 a Gandia, 22 a València, a Castelló, i 20 graus de temperatura a la zona de Benicarló. Fins i tot en les comarques més centrals, temperatures destacant aixòs 23 graus de Casinos o de Llíria, temperatures molt elevades que demà tenen tendència a baixar. De fet, en la previsió hem d'estar pendents de les baixes pressions que estan per la zona de l'Atlàntic. Esta és la que segurament a finals de setmana ens afectarà i si van complint-se les previsions,
anirem confirmant tot dia a dia, perquè fa molta falta que ploga, i no podem anunciar pluges generals, però tot pareix indicar que va configurant-se tot perquè puguem parlar de pluges generals a partir de divendres, i sobretot dissabte i diumenge va ser un cap de setmana molt plujós si es confirmen els mapes que anirem tots els dies consultant. Demà, un centre de baixes pressions al nord de la península, un altre a la zona de les Balears, que donarà una miqueta de vents de mestral, una lleugera línia d'inestabilitat que de vesprada farà créixer alguns núvols en les zones del nord de la comunitat. A la resta de la península ibèrica, el cel núvol, cobert, a totes les zones de més al nord, amb vents de tramuntana o de mestral, temperatures amb clara tendència a baixar. Aquestes pluges, en principi, seran fins i tot moderades, afectaran fins i tot a la zona de Catalunya. Així, al litoral mediterrani bufarà vent de mestral, de vesprada podran créixer alguns núvols que afectaran la serralada ibèrica i les temperatures també amb tendència a baixar. Demà, la temperatura, per exemple, prevista a la ciutat de València serà del voltant dels 10 graus. Pel que fa a esta pròxima nit, els vents ja començaran a bufar de mestral. Podien caure algunes gotetes a l'extrem nord de Castelló o en punts de la zona de la Marina, quan el vent acabi girant una miqueta agregal. Les temperatures esta pròxima nit més baixes. I demà, en principi, poques novetats. De matí, ambient més fred, prou clar, allà no queden núvols. Podien aparèixer encara alguns núvols de bon matí fins a migdia al nord de la comunitat amb vents de mestral i alguna goteta esporàdica, i de vesprada tot pareix indicar que podria hi haver una miqueta d'inestabilitat per donar ruixats a l'extrem nord de Castelló i en zones de muntanya del sud de València o del nord d'Alacant. Començarien formant-se a les zones de l'interior i després avançarien cap a la costa. Pluges molt poc important i les temperatures màximes també a la baixa. De cara a següents dies, com dimecres, bufarà encara una miqueta de vent de mestral a l'extrem nord de Castelló, on podria caure algun ruixat, especialment de vesprada o a migdia. A la resta, sol i temperatures més fresquetes, sense canvis. Però ja podem veure com deixarà de bufar el vent de ponent de mestral, començarà de nou a bufar de xaloc, aportant més humitat, i sembla que a partir de dijous, dijous encara serà un dia assolellat amb temperatures fins i tot més altes, a última hora de dijous apareixeran núvols per les comarques del sud-oest de la Comunitat Valenciana, i vegin divendres un mapa que ja ens agradaria que anara complint-se, perquè sembla que els núvols avançaran de sud a nord de la comunitat, reforçarà el vent en principi de xaloc del sud-est, baixaran les temperatures, i de cara a dissabte el vent giraria a llevant, baixarem les temperatures, la mar quedaria molt alterada i les precipitacions podien ser prou generals. Anirem confirmant-ho. Anem acabant ja, encara ens queden uns segons per repassar les fotografies que vostès tots els dies ens envien a redacció. Esta és del cap de setmana, comentava Josep Colàs, que els pardals no mentien, que anuncien pluja, en principi també els pardals acaben confonent-se perquè no ha plogut. Imatge de Xàtiva del cap de setmana també amb el cel molt ennuvolat, molt boirós. Esta altra del coll de rates que s'envia Andrés Fornet. Imatges ja d'avui, la primera de Cullera. La segona, les primeres hores del dia a Bocairent, també amb presència d'alguns núvols. A la Ribera, imatges de Real. A les portes de la Calderona, imatges de Serra. I acabem amb aquesta imatge de Xàbia. Recordar-vos, per últim, que tenen a la seva disposició la nostra pàgina web, orachenet.com, on poden consultar les previsions de tota la comunitat valenciana o del seu poble, del seu municipi en concret. Ahí tenen la seva direcció de correu electrònic per enviar-nos qualsevol dubte, qualsevol comentari o qualsevol fotografia. Sidescuento.com, el buscador de ofertas en internet. Todos los descuentos en una sola web. Sidescuento.com.